Ha mort el Consell de la Pau, que és l'únic òrgan consultiu i de participació que existeix en pro de la vinculació i la inclusió de la societat civil de Catalunya pel foment de la pau. La compareixença de la Comissió de Cooperació del Parlament de Catalunya, hem volgut simbolitzar davant del Parlament l'enterrament, el que creiem que és la mort de la cooperació internacional dels drets humans i de les polítiques de pau de la Generalitat de Catalunya. Amb l'anunci que sembla que es confirmarà d'una retallada molt per sobre de la que és el promig de les retallades ja fortes en matèria de cooperació, drets humans i pau, creiem que s'està matant, s'està ferint de mort al treball que s'ha vingut fent en els darrers 10 anys. Això ens posa a la cua en temes de solidaritat, no només d'Europa, sinó de l'Estat espanyol, i ens fa retrocedir més de 10 anys en el que han sigut una trajectòria i un compromís amb els pobles empobrits del sud, i aquestes retallades doncs tindran unes implicacions molt fortes a nivell de disminució en programes d'emergència, programes de desenvolupament als països del sud, i també en accions, campanyes de sensibilització, d'educació, de denúncia, de sensibilització, d'educació pel desenvolupament en el nostre país. Ha mort el consens del Consell de Cooperació de la Generalitat de Catalunya com a òrgan de participació que integra a tots els actors de la cooperació, ja que s'han fet els canvis amb la llei sense la participació del Consell. I el que també és molt greu és el trencament del consens que això significa. En els darrers anys ha hagut uns acords d'estats, un diàleg amb la societat civil en el qual es definien les polítiques de cooperació, i amb aquestes accions unilaterals de retallades doncs es trenca aquest consens i s'envia un missatge molt perillós a la societat, i és de que la solidaritat internacional, els compromisos de justícia global i de major equitat en el món són unes polítiques menors. I donar el missatge de que la cooperació és simplement una acció que s'ha de fer en època de vaques grasses, però quan venen maldades ens hem d'oblidar d'aquests compromisos internacionals. Volem ser un país compromès i solidari amb el món, i aquestes retallades, que no oblidem, en quantitat són molt petites en relació doncs als 2.700 milions d'euros de retallades, o en ingressos que es deixaran de tenir, per exemple, amb l'impost de successions. Aquesta quantitat, que estem parlant de 30 milions tan petites, tindrà però un efecte molt important en les poblacions i amb el treball de sensibilització que es ve fent a Catalunya. Ha mort el treball col·lectiu, corresponsable i coordinat, perquè la nova llei permet la concessió directa d'ajudes a la cooperació internacional a persones físiques, en lloc de potenciar el treball amb organitzacions jurídiques. També denunciem el perill de la privatització de la cooperació i oblidar que els principals sectors de cooperació és la societat civil, que ha anat teixint llaços de solidaritat en aquests darrers anys. I aquesta privatització creiem que és un perill. Per tots aquests motius, per aquest trencament de consens, avui volem fer públic que en els propers mesos deixarem d'assistir al Consell de Cooperació. Era un espai de diàleg, un espai on es donava veu a la societat civil des de les federacions de drets humans, les federacions de pau, la Federació de Cooperació Internacional. Deixarem d'assistir en aquest espai perquè hem vist que és un espai on realment no es té en compte, no s'escolta a la societat civil, i condicionem la tornada a aquests espais doncs a que torni a haver una actitud de diàleg per part del govern, que es creïn, que no s'eliminin espais com s'han eliminat, com és el Consell de Pau, que no tenia un cost econòmic i s'ha decidit unilateralment sortir, i hi hagi un compromís per part del govern de redreçar aquesta senda que ara estem iniciant de retrocés en tants anys de compromís amb la cooperació, amb els drets humans i la pau. Ha mort el compromís internacional d'assoliment del 07, establert per l'Assemblea General
de Nacions Unides de 1970. En paral·lel, evidentment, i això ja ho estem fent, les organitzacions tenim, ens financem també amb recursos de socis i donants, que per cert el ciutadà ha sapigut, ha entès que era un moment important i no han deixat de donar fons privats, com si està fent el govern. Evidentment, les organitzacions tenim altres fonts de finançament i tenim que fer polítiques de màxima austeritat, de màxim rigor i de màxima eficàcia en les nostres polítiques. El que també és cert és que uns compromisos que teníem adquirits en projectes que depenien de països del sud, retallar-los ara de cop sense poder preveure-ho, això el que implica és un tall molt dràstic en programes que estàvem fent en països del sud o accions de sensibilització aquí. Això fet de forma gradual i pactada podria ser possible. Quan es fa d'aquesta forma tan dràstica és molt difícil fer aquesta transició. I el que també volem demanar, evidentment, és que el govern doni suport a altres mesures per enfortir el teixit associatiu en forma de, amb diversos mecanismes, no? Afavorir les donacions privades o poder donar suport més estructural a les organitzacions. Ha mort la visió de solidaritat, equitat i justícia social per la visió del business friendly. El paisatge de les organitzacions no governamentals a Catalunya és molt probable que canviï en els propers anys amb la mesura de que es confirmin aquestes retallades tan fortes, perquè això evidentment té unes implicacions amb els pressupostos, en els equips que hi estan donant suport i en els programes que s'estan desenvolupant. Llavors, a l'efecte, efectivament, no només és en programes que es tanquen, sinó amb un debilitament del teixit associatiu.